Els veïns de Bombai poden tornar a obrir les finestres que feia més de dues dècades que eren tancades gràcies a la clausura de l'abocador de Gorai, el més gran de l'Índia. S'han transformat 19 hectàrees que contenien tones de residus en un gran espai verd. L'aire s'ha descontaminat i, en definitiva, ha augmentat la qualitat de vida dels ciutadans. Aquest projecte, que demostra que la gestió científica dels residus és viable, ha estat guardonat amb el City to City Barcelona Fat Award. Des que es va tancar l'abocador, la qualitat de vida de les persones en aquesta àrea ha millorat molt. La gent abans pensava en vendre's la casa i mudar-se a un altre lloc. Ara això ja no passa i se senten afortunats de viure-hi. Aquest premi, que des de 2008 concedeix el FAT en col·laboració amb l'Ajuntament de Barcelona, vol reconèixer a escala internacional experiències urbanes que reportin efectes positius i transformadors per a les ciutats i els seus habitants. Entendre que les ciutats han de ser capaces de tancar el seu cicle de vida i que, per tant, els residus que produeix la ciutat no és allò que podem anar vessant sobre el territori, sinó que la pròpia ciutat ha de ser capaç de gestionar-los. És precisament a les grans ciutats que estan experimentant importants canvis demogràfics i socials on més repercussió poden tenir els projectes que porten solucions innovadores. A banda, el jurat ha concedit tres mencions, una pels plans urbanístics que s'han fet a Bangladesh per posar fi a la proliferació dels barris de barraques, la segona, un mapa Smart City fet a Kènia, i el darrer és un projecte italià per recuperar l'ús ciutadà de les terres confiscades per la màfia.